I ara ens desplacem fins a Estamariu, on divendres 8 de novembre tindrà lloc la jornada Rodalisme i mitjans de comunicació, una proposta per reflexionar sobre el paper del periodisme que es fa fora de les grans ciutats. El programa inclou taula rodona i xerrades. Us volem parlar d'una jornada molt interessant que es farà en un petit poble de l'Alt Pirineu, Estamariu. És una jornada que té com a objectiu reflexionar sobre el paper dels periodistes en un entorn rural. També parlarem de la comunicació positiva, de la intel·ligència artificial i del finançament dels mitjans de comunicació locals. Si treballes i t'apassiona el món rural i vols saber fins a quin punt en parlen els mitjans de comunicació, apunta't a la jornada Ruralisme i mitjans de comunicació. Pots consultar tota la informació a periodismerural.cat i, sobretot, apuntar-t'hi. Vine a reflexionar i debatre sobre la comunicació i el món rural en un entorn privilegiat, Estamariu. El proper divendres 8 de novembre t'esperem a l'Espai Joan Planes. Tots hi esteu convidats.